El Parc del Riu i el Parc Nou disposen de dues àrees noves de jocs biosaludables per promoure l'exercici. Aquests espais consisteixen en diversos elements que permeten fer una pràctica esportiva tan suau com moderada i que tenen com a finalitat posar a l'abast de tota la població la possibilitat de fer esport. Amb aquestes dues noves zones que ha instal·lat l'àrea metropolitana de Barcelona, amb la col·laboració tècnica de l'Ajuntament, el Prat compta amb un total d'11 espais lúdics d'aquest estil. Els podeu trobar distribuïts per la ciutat als jardins de Cal Savoia, Fondo d'en Peixo, Jardins de la Pau o la carretera de la Platja, entre d'altres. El joc biosaludable estava pensat molt per al tema de la gent gran, però no, són uns jocs on veritablement tu pots fer tot un seguiment d'exercicis on et donen aquesta part de salut i que els hem distribuït per tota la ciutat. Són 4 zones que teníem, les que hem adaptat a la part del riu i al Parc Nou. La instal·lació d'aquestes noves àrees és una prova de l'aposta de l'Ajuntament per donar suport i promocionar l'activitat física entre la ciutadania. Durant els últims anys, els jocs biosaludables han aconseguit una gran notorietat integrant-se al paisatge habitual de l'equipament urbà de la ciutat.